i res, per la victòria doncs molt bé, perquè em dona un plus de confiança per la recta final de temporada, que venen competicions importants i res, aviam, amb moltes ganes. Bé, el Campionat del Món és la meva segona experiència allà, arribo amb molta més experiència, tots els sectors vinc bastant més preparat, creiem, i res, això em fa treballar per un objectiu ambiciós i confiar en que surti.